concerts antològics al Palau de la Música, on bàsicament el públic ha donat les gràcies per una educació sentimental de tantes generacions amb les seves peces. Avui no va amb l'uniforme de cantautor, aquella camisa vermella i pantaló negre, avui Raimon, va de Raimon i recull aquest Premi Nacional. Ja té també el d'honor de les lletres catalanes. Bona nit. Tinc un paperet que m'he escrit perquè jo, si no és cantant, la memòria a l'hora de parlar m'oblida de certes paraules i no me les escric. És una cosa curteta, com que m'han dit que era un minut, em sembla que seré més curtito. Vull donar les gràcies a la Conca, a totes les persones que han pensat que jo era mereixedor d'aquest premi. També vull expressar la meva sorpresa pel fet que ni el president ni el vicepresident d'aquest país, ni el senyor Rajoy, ni la senyora Sáenz de Santamaría, no hagin trobat un forat per assistir durant aquest mes de maig passat a cap dels 12 recitals que he fet al Palau de la Música Catalana de Barcelona. Volia dir-ho, ja està dit. Moltes gràcies. Raimon, personalitat, sempre ha renyat el president i el vicepresident per no haver anat cap d'aquests 12 recitals a acomiadar-lo al Palau de la Música Catalana. Un dels aplaudiments més sentit, més sonor.